Hola a tothom, què tal? Benvinguts a un nou vídeo i en el vídeo d'avui continuo una sèrie que ja vaig fer un vídeo sobre això i és sobre Street Survivor. Bé, jo ja hi he jugat i ara el que faré, com vaig fer en l'altre vídeo, és reproduir el que vaig fer. Primera ronda, primera partida. Aquí, a veure, vaig anar mirant una mica per aquí i la informació més important que hi havia era que les matrícules són grogues i els cotxes van per l'esquerra, és a dir, que això ja ens situa gairebé segur al Regne Unit o Irlanda, però precisament perquè les matrícules són grogues em decanto més pel Regne Unit. No vaig trobar prou informació, ni a cartells ni enlloc. Bé, aquí diu el carrer, però si no saps la ciutat, malament rai, no? I com que no vaig trobar més informació, vaig marcar algun lloc qualsevol dins del Regne Unit, aquí al mig, i efectivament era el Regne Unit, era concretament a Portsmouth, aquí ben bé al sud de la illa de Gran Bretanya. Molt bé, doncs següent ronda. En aquest cas vaig tenir molts dubtes. Bàsicament la informació que teníem era que aquí diu Jalan Parliament i Dataran Merdeka, vale? I bé, no sé, aquí tenim un bus que diu Bus per Antara, Feederbus, això ja és anglès. Bueno, total, que sembla una mica com sud-est asiàtic, oi? I a més condueixen per l'esquerra. Això també s'ha de tenir en compte. Total, que al final, a base d'anar mirant una mica com es deien les ciutats i tot plegat d'aquesta zona, pel que sigui em vaig acabar decantant per Malàisia. I no només em vaig decantar per Malàisia, sinó que, com veieu, aquí hi ha edificis grans, semblen carreteres amples, és un lloc que no és un poblet, saps? I em vaig decantar com per Kuala Lumpur, vaig marcar aquí, que és la capital de Malàisia, no? I va resultar, doncs, que, efectivament, era aquí, que sí que ho vaig encertar de molt a prop. Vull dir, molt bé. Se m'havia oblidat, ara teniu aquí el comptador de vides, el teniu tota l'estona. Tinc 2 vides perquè he encertat els 2 països que portem i som a la tercera ronda. En aquesta podia semblar una mica difícil. La clau és aquest alfabet. Llavors, bàsicament, mirant el mapa, si tu mires bé, acabes veient, o sigui, si tens la intuïció de que és el sud-est asiàtic, òbviament, i tu mires bé, doncs acabes veient que es tracta de l'alfabet de Laos. I jo em vaig decantar per Vientiane, que diria que és la capital, sí, però va resultar ser un altre lloc, però sí que era... Coi, la publicitat, mare de Déu, sí que era Laos. Així que continuem amb 3 vides. Següent ronda. Amb 2 vides, perdó. Aquesta és bastant fort el que em va passar. Com veieu, no hi ha... Bueno, ja us ho dic, després de mirar-m'ho molt, pràcticament no hi havia cartells, n'hi havia un aquí que és inintel·ligible, el que hi diu. Bé, veiem gent negra, no?, que ens indica que som a l'Àfrica. Ara bé, dins de l'Àfrica és molt gran, no?, i no tenim gens de pistes. Total, com que condueixen per la dreta, ja descartaríem aquesta zona d'aquí, de l'Àfrica. I d'aquesta zona, els que més surten són Senegal, Ghana i Nigèria. I vaig pensar, a veure, aquí es veu molt moviment de cotxes, de circulació, tenim aquesta com a autopista o el que sigui, no sé si és de tren o autopista, deu ser autopista. Bueno, el que sigui. Total, que ho tenim per aquí, que és tot molt gros i sembla un lloc... Bueno, que hi ha molta gent, no? I el país més poblat d'Àfrica és Nigèria. I, concretament, la ciutat més gran d'Àfrica és Lagos. Dic, doncs vaig a Lagos, vaig marcar per aquí, i efectivament era Lagos. Vull dir, va ser una intuïció amb molt poc fonament, però bueno, mira, va ser bona. Per tant, país encertat, continuem amb 2 vides. I aquest ja m'ho ensumava des del principi, que dic, aquí potser puc rascar els 5.000 punts, perquè estàs al mig d'una ciutat, sembla Estats Units, i efectivament, bueno, ara ho veureu, aquí tenim The Colorado Health Foundation, per l'altra banda tenim Employers Council, i el més important, tenim el carrer d'aquí, la 18a Avinguda. Total, que després de mirar-m'ho bastant, vaig anar a l'estat de Colorado, vaig deduir que seríem a la capital, a Denver, vaig buscar la 18a Avinguda, aquí, i després de mirar una mica, crec que era per aquesta zona, Employers Council i The Colorado Health Foundation. Doncs som aquí.
I ficant-ho aquí, pam! Mira, 0 metres he fet. L'altre cop vaig fer 1 metre, crec. Bueno, doncs això. Doncs la vaig clavar. 5.000 punts, per tant, guanyem una vida. Ara quan tornem amb la següent partida, perquè aquesta ja és al final de la primera ronda, per així dir-ho, de la primera partida, doncs tindrem 3 vides. Vale, doncs som amb la segona partida. A veure, actualitzo les vides. En tenim 3. Vale. Doncs a veure, en aquest lloc, bastant ràpid, no hi havia cap pista, més enllà de l'ambient, del context, no? Que, òbviament, fa pensar en Estats Units. Doncs res, vull dir així de simple, crec que vaig anar per aquí a Arkansas i era una mica més cap allà, no? Sí. Vaig a Arkansas i era Kansas, bueno, és igual. País encertat, no hi havia opció de fer 5.000 punts, o vaja, jo no sabia com fer 5.000 punts en aquesta. Següent, conservem 3 vides. Val, aquest, crec que ja em va passar en l'altra partida. Quan surts en un lloc que tot el que veus pràcticament està així com censurat, com difuminat, comença a pensar que pugui ser Àustria o Alemanya. Efectivament, jo vaig pensar això. Les matrícules tenen pinta de ser europees. I llavors, tenia alguna pista per saber si era Alemanya o Àustria? No. Què vaig fer? Doncs per probabilitat vaig anar a Alemanya, crec que vaig marcar, no sé si Nuremberg o alguna cosa així, i era més al nord-oest, cap a Dortmund, Essen, Düsseldorf, tot això. Però bé, país encertat, així que continuem amb 3 vides. Val, aquesta, paisatge àrid, però bé, això és que, mira, de fet crec que quan vaig jugar no vaig ni mirar aquí. Només mirant aquí ja veus que aquestes lletres són clarament, com se'n diu, coreà. Ara que ho penso, potser amb això, dedicant-hi temps, com que es veuen carreteres i pobles o ciutats, vaja, i de tot, potser l'hauria pogut clavar, no ho sé. El cas és que vaig marcar per aquí i efectivament era Corea del Sud. Per tant, continuem conservant les vides, les 3 vides, i penúltim, d'aquesta ronda, d'aquesta partida. Aquí, a veure, no hi ha gaire informació, aparentment, però sí que tenim un cartell que diu Plus Mark. Aquestes dues As, i bé, aquesta paraula em fa pensar en neerlandès, no? On es parla neerlandès? Doncs a Països Baixos, al nord de Bèlgica i a Sud-àfrica, així a l'engròs. Mirem el sol, bueno, aquí realment no es pot veure gaire, però sí que, a veure, sí, el sol és al nord, si veiem la brúixola, I a més, això no té cap mena de pinta de ser Països Baixos o Bèlgica, per tant, hem d'anar a Sud-àfrica, sí o sí. I bé, el cas és que vaig anar no sé on de Sud-àfrica. Ah, sí, després també tenim muntanyes per aquí, no? Queden una mica cap allà lluny, però són com cap a l'est i cap al sud-est. Doncs bueno, jo crec que vaig veure aquestes muntanyes, vaig marcar per aquí i va resultar ser una mica més amunt. Però bé, la intuïció era bona, el país l'hem encertat i continuem conservant les 3 vides. I ja per aquest últim... aquest últim... tela aquest últim també. Aquí en aquest cartell podem intuir que hi ha àrab a dalt i el que sembla ser el nostre alfabet a sota. I, a veure, el paisatge és totalment àrid, gairebé desèrtic, podríem parlar, i aquí tenim el que sembla un llac o una entrada de mar, no? Però jo hauria dit que era més un llac. Total, hi ha poca informació. Conduïm per la dreta, tal i qual. Bueno, jo vaig començar a mirar per Tunísia, perquè sé que surt bastant el GeoGuessr i fan servir l'àrab i també el nostre alfabet pel francès. No em va acabar de convèncer, vaja. I me'n vaig anar cap a aquesta zona, que també passa això de l'àrab i el nostre alfabet. I vaig veure que aquí tenim el Mar Mort, entre el que seria Palestina, Cisjordània, no? I el que és ja l'estat de Jordània. I vaig veure que això m'encaixava bastant. Si mirem la lupa, estem anant pràcticament rectes cap al nord i tenim una gran massa d'aigua a l'esquerra. I això em quadrava bastant amb el Mar Mort. I bé, vaig anar aquí i sense mirar-m'ho gaire, crec que vaig apretar com per aquí, per si us hi fixeu, podria haver mirat que aquí ve una corba cap allà, cap al sud-oest,
que podia ser perfectament aquesta, i haver marcat aquí, no? Doncs crec que vaig marcar per aquí, i em vaig quedar, sí, doncs més o menys això, a 1 quilòmetre em vaig quedar. I era just per sobre, però em va sorprendre gratament, perquè hi havia poca informació i vaig poder deduir on érem, i tela, i amb una precisió molt bona. Vull dir que si m'ho hagués corret una mica més potser hauria arribat als 5.000 punts, però bueno, vaig anar una mica així, que no estava ni segur de si era això, i va resultar que sí. I res, per tant, hem acabat la segona partida, ja en portem 10 de països, tots encertats, i com que hem fet uns 5.000, doncs tenim 3 vides, perquè n'hem guanyat una. I res, anem a la següent. Molt bé, doncs continuem amb la tercera partida, 11a ronda, 11è país en total. De moment els hem encertat tots, però us aviso, ja us anticipo que aquesta ronda, diguéssim, aquesta partida va ser bastant al declivi. Què em va passar aquí? Doncs vaig mirar al voltant, la qualitat d'imatge no era gaire bona, veiem aquesta vegetació, aquests arbres per aquí, la vegetació, no sé, total, que què em va passar? Que vaig mirar cap allà i vaig tenir la intuïció que el sol era cap allà, és a dir, cap al nord. Per tant, vaig pensar en hemisferi sud. I una mica, tot plegat, em feia pensar en Brasil, pel que sigui. La línia groga, no sé. Però vaig pensar en Brasil. I és que ja no m'ho estic tornant a mirar i no entenc com pot ser això Mèxic, que és el que és, si el sol sembla que està més aviat al nord. No ho entenc. No ho entenc. El sol hauria de ser al sud. Total, que vaig marcar per aquí Sao Paulo. Vale. I això, com us deia, resultava que era a prop de Guadalajara, a Mèxic. Jo encara no entenc com el sol estava allà, però bé. El cas és que perdem una vida, per tant tenim 2. Aquí, on som? Doncs a veure, sembla un paisatge prou europeu del nord. A més, si mirem cap aquí, veiem que els cotxes van per l'esquerra. Per tant, també un altre cop, i a més matrícules grogues, com aquí, per tant un altre cop pensava en Regne Unit. I què va passar? Doncs que em vaig endur un ensurt, marco aquí, vaig endur un ensurt perquè de cop veig que marca cap a França, però és aquesta illa que es diu Jersey, que ho he hagut de mirar per saber d'on era, de quin país era, i no és ben bé del Regne Unit, però sí que depèn del Regne Unit la defensa d'aquesta illa, i tampoc és un territori del tot independent. Per tant, sí que això es compta com a Regne Unit quan has de marcar en aquest mapa, perquè no és França, no és independent, i el Regne Unit els defensa. Per tant, doncs, el donem per bo. I continuem, per tant, amb 2 vides. Llavors, aquí, un altre cop. Crec que em vaig liar amb el sol, vaig mirar el sol, em va donar la intuïció, em va donar la sensació que era al nord, i resulta que no. Aquest cop tampoc el sol està al nord. Bé, no sé. No sé si és problema de la brúixola o que no m'ho miro bé, però bueno, sí que si ho mires així sembla que hagi d'estar al nord el sol, però bueno. Total, que veient això, doncs no hi havia gens d'informació i dic, doncs mira, me'n vaig dins del sud, me'n vaig a Lesotho, per dir alguna cosa, perquè és que no en tinc ni idea. Doncs marco Lesotho i no ben bé. Resulta que era a Ghana, el país de Ghana. Total, un desastre. Un desastre monumental, perquè em vaig equivocar d'hemisferi i tot, vull dir, fatal. En fi, tornem a perdre una vida, per tant estem amb una vida. Val, i aquí què va passar? Bàsicament veiem aquest bus i veiem que ho diu en anglès i francès. El bus d'entrada ens podria fer pensar en Estats Units? Sí, però el fet que ho digui en anglès i francès ja ens catapulta cap a Canadà. Jo vaig marcar la zona doncs, de per aquí el Quebec, resulta que no, que era més cap a aquesta zona Saskatchewan. Sabeu que també treballen el francès allà. I res, que país encertat, sense gaire dificultat, conservem aquesta vida i anem a l'última ronda. I en aquesta, diria que encara un altre cop, no sé si em vaig basar en el sol o què va ser ben bé, aquestes muntanyes, no ho sé, ni idea. Total, que si abans vaig marcar Lesotho i era Ghana, ara em va picar per marcar, crec que Kènia, i va resultar ser Lesotho. Semblava que el joc es reia de mi, però bueno. El cas és que em vaig tornar a equivocar de país
Per tant, una vida menys, aquí em diu 1, ara ja hauria de ser 0 a l'acabar aquesta, però recordem que ens eliminem quan ens equivoquem de país amb 0 vides. Per tant, de moment encara sobrevivim amb 0 vides. I anem a la quarta ronda. Val? Doncs som a la quarta ronda. Com veieu, 0 vides. Si ens equivoquem, ens quedem totalment eliminats. I on apareixem? Doncs a veure, aquest va ser increïble. Què tenim per aquí d'informació? Bé, doncs tenim edificis que segurament ens poden fer pensar en Europa, gent amb bici, tot sembla molt europeu, els cartells FACT, no sé què, bueno, algo europeu i del nord, no? Segurament aquí tenim Warning, Utsvangande, Back Party, no sé què. A veure, ni idea de quin idioma és, val? O sigui, no en tinc ni idea. Però em vaig posar a mirar pels països, una mica, bueno, bàsicament, vaig anar cap a Dinamarca, vaig mirar si tenien aquesta A. La A amb un dièresi sobre, no? Vaig veure que no la tenen, amb dièresi no la tenen. Tenen la boleta aquesta d'Aalborg i no sé què, però no. Total, dic, bueno, doncs provarem a Suècia. Vaig fer zoom a Estocolm i, a veure si ho trobo, sí, crec que va ser per aquí. I dic, ui, aquí hi ha un lío de tot de carreteres, sembla que aquí hi ha mar, i per aquí passa el tren. I si us hi fixeu, aquí tenim un embolic de carreteres impressionant. Per aquí passa el tren, va en direcció bastant nord-oest, i aquí sembla que hi ha aigua, aquí tenim un pont, i aquí tenim una església. Bueno, total, que miro i dic, coi, el tren va cap aquí, aquí tenim un embolic de carreteres increïble, aquí hi ha una església, que si fas zoom, bueno, si veus l'església, aquí tenim el pont, el tren travessa això. És que era com, dic, uau, no pot ser que sense tenir ni idea de quin país som, faig zoom a Estocolm i veig una cosa que m'encaixa tant. Total, que crec que vaig marcar per aquí i dic, bé, mira, m'encaixa i com que no en tinc ni idea, si no és això, doncs mira. Marco i, bueno, ara surt aquest tio aquí, que és una altra persona. Aquest és el meu i efectivament, com veieu aquí, 4 metres, 5.000 punts. Vaig encertar de ple, allò, sense saber ni quin coi de país era, ni quina ciutat, vull dir, va ser pura intuïció, vull dir, encara estic flipant d'aquesta, és increïble. I res, això vol dir que guanyem una vida. Per tant, de les 0 vides passem a una vida. Molt bé, doncs segona ronda d'aquesta quarta partida, i bé, aquí poquíssima informació. Estem en un pont a sobre d'un riu, hi ha una valla amb un cartell de videovigilància, que això potser és internacional, però com que em sonava això de videovigilància en groc, em sonava d'aquí, per exemple, Catalunya i segurament de tot Espanya, no? I bé, miro cap aquí i no sé, es veu una mica de carretera, cartells, però que no es veu res, no es llegeix res, i dic, goita, fot un sol aquí, increïble, i la vegetació també acompanya, i dic, jo crec que això ha de ser o Catalunya o algun lloc d'Espanya. Me'n vaig anar al final, crec una mica més cap aquí i baix, no sé ben bé, i efectivament era... Jo sóc aquest, no sé per què no em sóc aquest. Efectivament era al costat de Madrid, era Espanya, Alcalá de Henares. Així que conservem la vida. I anem a la següent. Vale, aquesta també és increïble. Bueno, o sigui, sortim en un lloc al mig del que sembla el no-res, en el sentit de... que no hi ha ni senyals ni res, cases bastant fetes caldo i no sé què. No tenim cap cartell més enllà d'això, de l'electricitat o... sí, de l'electricitat. Doncs fent zoom vaig veure, intueixo que diu Bigas, no? Algo així, acabat amb 2 zetes. Vaig estar mirant per Europa, per aquesta més o menys zona d'Europa, des dels països bàltics cap al centre, això una mica de per aquí, quins idiomes podien acabar, o sigui, tenien paraules que acabessin amb Z o preferiblement amb 2 zetes. Crec que no em vaig trobar cap que acabés amb 2 zetes, però sí que vaig veure que a Hongria hi havia bastanta predominància de llocs que acabaven amb Z. Bueno, ara potser no en trobaria cap, però bueno, ho vaig veure després de mirar bastant rato. Total, que dic, bé, doncs mira, per dir alguna cosa diré que és Hongria, vaig marcar Hongria i, com podeu veure, efectivament era Hongria. Vull dir, no podia tenir menys informació que la que tenia i vaig encertar el país. Amb això ja crec que aquest és molt bon, és una molt bona ronda, per haver encertat. Total, que mantenim
la vida que tenim i anem cap a la quarta ronda d'aquesta quarta partida. I què passa aquí? Bé, doncs passa que sortim enmig de palmeres. No sé quin coll de cotxe té aquesta cosa aquí. No sé quin transport estava fent servir el que feia les fotos. I res, que tota la informació que tenim aquí és palmeres. No hi ha més. Bueno, això i que el sol podem deduir que és al nord, per tant, segurament som a l'hemisferi sud. No en tenia ni idea, em semblava molt tropical. Al final, tot i que, com que veia el sol molt amunt, dic, bé, doncs potser som per l'equador, i en concret a l'equador, no sé. Havia de ser alguna cosa així com bastant tropical. Doncs resulta que érem a unes illes al mig de l'oceà Índic, que no em sonaven de res, no sabeu que es diuen Illes Cocos. Ara, Cocos són illes. I depenen d'Austràlia, per tant, òbviament, país equivocat, no en tenia ni idea de l'existència d'aquestes illes, per tant, perdem una vida. 0 vides. Última ronda de la quarta partida. I on sortim? Doncs sortim enmig d'un poblet, sembla entre les muntanyes. Aquí tenim una persona que té tota la pinta de sud-americà i a mi em feia pensar en l'Evo Morales i tot, com si fóssim a Bolívia. A més, això ens ho confirma, no estacionar buses ni camiones, per tant som a Sud-amèrica i envoltats de muntanyes amb neu. Quins països estan envoltats de muntanyes amb neu? Doncs a veure, bàsicament els que estan a prop dels Andes. Pel que sigui, jo vaig pensar en Bolívia, com per aquí. Podia ser Perú, Bolívia, Xile i fins i tot segurament Argentina. I va resultar que, coita, de fet aquí es veu la neu, potser és que és neu perpètua, doncs crec que era per aquesta zona. I era Xile, sí, mira, coita, just. Així que em vaig equivocar de país i amb això es va acabar la partida. Ja tenia 0 vides, com veiem aquí, per tant, com em vaig equivocar, perdo una vida més i em quedo eliminat. I res, fins aquí la partida aquesta de ratxa de països. Crec que he fet exactament el mateix que l'altra partida, 19 països, perquè aquest últim ja seria el 20è, però com que em vaig equivocar no compta. I res, us espero al proper vídeo. Au, que vagi bé.